Barcelona es prepara per la Diada de Sant Jordi. Com cada any, les parades de roses i llibres prendran els carrers de la ciutat i els autors s'aproparan als seus lectors per signar les seves obres. Si voleu ser original, sempre podeu triar entre roses de diferents colors i fins i tot de sabors. I parlant de sabors, heu tastat ja el pa de Sant Jordi? Però això no és tot, perquè a la ciutat es prepara moltes activitats, com jornades de portes obertes, lectures i concursos literaris. Trobareu tota la informació sobre la Diada al web bcn.cat. Us convidem a viure el millor Sant Jordi a Barcelona.